És una societat que es va fundar en 1858, per tant, més de 100 anys, 150, aviat en farem 160, de la qual cosa estem molt cofois i per això ara estem fent aquest homenatge a una persona que és per la societat una de les persones més importants que ha fet moltíssimes coses per la societat i creiem que és mereixedora d'aquest homenatge que li fem i m'agradaria que aquest homenatge fos transmès a tota la ciutadania badalonina perquè és molt coneguda, és una escritora, és una pintora, és una persona que n'ha fet moltíssima per la societat i hem d'estar molt agraïts i ho estem. Crec que no m'ho mereixo, però mira, em fa molta il·lusió, És una cosa que no m'ho esperava i estan tan agraïts de tot el que s'hi feien aquí un cop al mes i mira, ja sort que estic bé perquè fa 8 dies encara a l'hospital amb una gastroenteritis. Ja van venir a dir, què, estaràs bé o no? Jo dic, jo crec que sí, si no me'n vaig amb una ambulància, però jo vindré. I aquí estic, aquí formant, només faltaria, El fet que fem fer aquest homenatge, que no és un homenatge promogut per la Junta, sinó pels joves, que encara té moltíssim més mèrit i aquí deixem palès que l'estimem molt i, en definitiva, ara aviam si podem gaudir de tot aquest homenatge que oferim a tot el poble de Badalona. Nosaltres aquí estem organitzats de tal manera que tenim un grup de joves, un grup de rock, un grup de cor jove, un grup de la coral mixta, que és la base i el pal de pager de la societat. Tenim també un grup de tenis taula, el ping-pong, que es diu normalment, que el tenim aquí i fa moltíssimes coses i promocionen també l'esport a Badalona i són molt coneguts. I tenim, potser m'oblido d'algú, tenim un grup també de veneres que avui dissortadament no poden estar perquè un dels components importants està malalt i no pot participar, però també seria un orgull per nosaltres fer, perquè de fet haig d'explicar que el grup aquest de veneres, que es diu Onades Marineres, que és gràcies a la Mari Pau que ha estat fundat, perquè ella feien aquí moltíssims shows, que els deien els shows de la Mari Pau, que tothom segurament en sap, perquè ella se'n cuidava de tot, era una persona molt activa, com he dit abans, molt activa, fins i tot a tal punt que arribava a enganxar els cartells per tota la ciutat i ho feia tot, Per tant, jo crec que és un homenatge molt merescut i que nosaltres estem molt orgullosos de fer-li i l'estimem molt i això vull que quedi palès i que quedi constància de tot això. La que us dediques a això, a aquest acte tan important. Doncs per mi va ser un plaer
tot el que jo aquí vaig fer. He sigut feliç amb els shows i al veure que agradaven. Els presidents, tots els molt bons, quan vaig començar a Gascon, em va rebre amb il·lusió. Va ser un president memorable. Després la secretària Lídia, amb ella em van fer de junta. Es feien interminables, doncs la feina era molta. En Xisco sempre ajudava, ell era sempre per tot. Amb el president Estrada també vaig tenir ajuda, era imprescindible en els shows. Llums, so, refrigeració, mare de Déu, se'ns ajudava. I el meu públic es mereix que els dediqui l'homenatge. Sense ells no ho hagués pogut fer, era un públic admirable. Un applauso del vostro Stato,